Com puc informar els meus estudiants sobre l'inici, durant i al final de l'assignatura? Per comunicar-te amb els alumnes dins de l'aula virtual, el recurs a utilitzar és el fòrum. Totes les aules dins el Moodle tenen per defecte dos fòrums. Un és el de fòrum d'avisos i notícies, en el que pots donar la benvinguda als estudiants a l'assignatura, fer-los arribar informació rellevant durant el transcurs de la mateixa i acomiadar-los al final. I l'altre és el fòrum de dubtes, on els alumnes poden fer preguntes sobre l'assignatura i també és el lloc on els docents les contesten. Al fòrum d'avisos i notícies només hi pots escriure tu i els altres docents amb qui comparteixis la docència si és el cas. Per tant, els alumnes només podran llegir els missatges. Anem a veure quins tipus de missatges pots escriure per dinamitzar l'assignatura. Com pots veure en l'exemple que et mostrem, hi ha diversos missatges. Per exemple, el de benvinguda, on el docent presenta l'assignatura i el tema amb el que iniciarà. És important utilitzar un missatge en positiu i crear curiositat pels continguts que aprendran, de la mateixa manera amb els altres missatges, on es presenta el tema següent, es recorda d'on venim i què voldrem que els alumnes aprenguin. També hi poden haver altres tipus de missatges, sigui per recordar una data important, com d'una prova o una entrega. Recorda que al finalitzar l'assignatura, de la mateixa forma que has escrit un missatge de benvinguda, també és important que els acomiadis.